Pensem, doncs, que el futur de la nostra comarca passa per seguir sent industrial i que els principals sectors, els que avui ens acompanyen, tenen el repte de fer front al futur, que vol dir adaptació, innovació, col·laboració, creació, transformació i transició. L'economia no és exclusivament o industrial o comercial o de serveis, sinó que també hi ha una part molt important de l'economia, que és l'agricultura i la indústria agroalimentària. Alguna cosa no s'ha fet bé, la gent no s'ha quedat, els joves no es queden, per tant, hi ha alguna realitat que s'ha d'analitzar. Nosaltres ens hem proposat 3 coses. Primer, hem de resoldre el tema de les inundacions. Segona, hem de canviar el pla especial. En ello estamos ja. Tercera, els polítics s'ho han de creure. I si fem aquestes 3 coses, tindrem inversions. O sigui, hi ha gent interessada en invertir en agricultura a la comarca del Baix Llobregat. Però hem de pensar en gran, hem de pensar en futur, hem de pensar en modern, en segle XXI. Jo, per explicar una miqueta com estava el mercat i on estem i cap a on anem, vaig fer una reflexió que és un dels eixos de l'empresa. Nosaltres seguim en tot moment el que és la cadena de valor. La cadena de valor del nostre sector neix precisament amb la recerca, passa pel desenvolupament, passa per l'escalinat, per la industrialització i finalment la comercialització. Aquí a Catalunya tenim una gran riquesa de biotecnologia. De fet, cada any estan invertint i estan venint més fons estrangers a invertir en les empreses d'aquí. Per tant, la I+D jo crec que comença a anar bé. Podria estar aplicant moltes anècdotes, però jo diria que el sector està bé, està sa. He passat una crisi molt forta, però en canvi venen coses molt il·lusionants. El món canviarà molt en 10 anys. Moltes gràcies. Gràcies. Què fem a Sedal? Sedal fem els components que van dintre la griferia. Si tu no tens ganes i tu no tires, jo sento per l'agricultura, però que has de tirar. I has de fer el que puguis perquè ningú t'ajudarà. I per tant, nosaltres el que diem és pedimos la pelota. I els estem proposant als clients, que ells ni s'ho imaginen, productes nous que hem fet nosaltres, invertim nosaltres. Per exemple, l'aixeta ens començarà a dir icones. Jo crec que si quieres se puede. És el nostre missatge de que ningú t'ajuda, però si tu tires, ho aconsegueixes. Jo, per mi, hi ha projectes que faran que aquest futur sigui de riquesa i de continuïtat amb les activitats industrials.